Imatges com aquestes podrien tornar a repetir l'any que ve al Ripollès. La quantitat de boixos que encara queden verds així ho fan creure els experts. Ripoll ha estat la seu d'una jornada dedicada a l'eruga i la papallona del boix, des d'on també s'ha albirat un horitzó més optimista de cara al futur a la comarca. Com que l'afectació a les boixedes serà important, cada vegada quedarà menys menjar i, per tant, menys papallones. Si a més tenim en consideració que estem al límit de la distribució aquí al Ripollès cap al nord de les boixedes, quan arribin més cap a les zones altes, que també hi arribaran potser més a poc, es quedaran sense menjar, les poblacions disminuiran molt i els boixos tindran, si més no, una oportunitat de que les rebrotades tinguin més possibilitats de sobreviure. S'espera que al llarg dels anys es pugui arribar a un equilibri. La qüestió és, s'arribarà abans d'aquest equilibri que els boixos seran morts o els boixos s'acabaran morint abans de que es pugui arribar a aquest equilibri? I això és el que es farà d'anar veient aquests propers anys. Des del departament no es preveuen accions a gran escala als boscos perquè hi ha molta quantitat de boix i seria una intervenció inassumible econòmicament i pel risc de llançar productes fitosanitaris al medi. Ara volen saber quins aliats naturals tenim. Fer un estudi sobre la fauna auxiliar doncs, que s'ha generat arrel de tota aquesta invasió. O sigui, tots els depredadors naturals que tenim i que tenim disponibilitat en el medi i que puguin fer baixar, bueno, que estan ja fent equilibrar la plaga. La jornada ha comptat amb aportacions de l'altra banda de la frontera, amb la xerrada sobre la situació de la papallona del boix als boscos francesos de Bruno Mariton. També s'han presentat estudis universitaris i mètodes de tractaments en zones ajardinades que esdevenen un pol d'atracció. La llum és un factor d'atracció per les papallones del boix i per això se'n poden veure tantes concentracions a les zones urbanes.